Bueno, doncs, bona tarda a tots i a totes. Us donem la benvinguda a una nova sessió clínica de l'Observatori d'Experiència del Pacient. I, bueno, com sempre, anem a començar una nova sessió. Us agraïm a tots la participació i que estigueu aquí. Avui començarem, bueno, com sempre, hi haurà dues xerrades, dues ponències. I començaré presentant-vos a la Griselda Manzano, que és infermera, màster en cronicitat i dependència per la Universitat Tecnocampus i doctora en salut digital per la Universitat Jaume I. És cap de servei d'atenció domiciliària de la Corporació de Salut del Maresme i la Selva i coordinadora del grup de telemonitorització del grup de salut digital de la corporació. Actualment està desenvolupant un projecte de telemonitorització de pacients de diferents perfils amb PROMS i PREMS amb la plataforma digital Home Connect, que és el que ens explicarà avui. I, bueno, benvinguda, Griselda. La ponència que ens farà avui parlarà sobre això, sobre la transformació digital en l'àmbit de l'atenció domiciliària i l'experiència del projecte Home Connect a les unitats d'hospitalització a domicili. Així que moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres i ja et deixo la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Deixeu-me que miri a veure si puc compartir la presentació. Com que no us veuré, si teniu qualsevol dubte, em voleu tallar, cap problema. Es veu correctament? Ara ens veiem a nosaltres, al Teams. Podem dir que ho acabàvem de provar, eh? I anava tot bé. Espera que ho torno a provar. A veure. Ara us veieu vosaltres. I ara veieu la presentació. Ara completa. Perfecte. Sí, vale. Perfecte. Perfecte, doncs això, moltes gràcies a tots per estar aquí i per donar-me l'oportunitat d'explicar-vos el nostre projecte. Jo vinc de la Corporació de Salut del Maresme i la Selva i us vinc a explicar la nostra experiència amb la transformació digital en l'àmbit principalment de l'atenció domiciliària. Abans de començar, dir-vos quins són els motius que ens han fet impulsar aquest projecte, que al final està sent un projecte a l'engròs. I els motius són dos, principalment. Per una banda, l'inevitable envelliment de la població que està arribant i que cada vegada serà més. Podeu veure en aquesta imatge la proporció de població de 60 o més en els propers anys, que la nostra zona augmentarà i molt. I la conseqüent necessitat d'adaptar les cures a la nova situació, no? A les noves patologies i necessitats d'aquest tipus de pacients. Això per una banda. I per altra banda, també l'oportunitat d'aquesta nova tendència de forma, no? De model de prestació de serveis sanitaris. Cada vegada més es parla d'una atenció centrada en el ciutadà, no tant en la malaltia en concret. Es parla també de fer una interacció contínua i amb autonomia dels serveis sanitaris amb els pacients, no només en el moment d'agudització, en el moment de patologia, en el moment de malaltia, sinó poder fer un seguiment més continuat, més a llarg termini. I, per altra banda, també un altre dels temes que està molt sobre la taula és la necessitat de que les dades dels usuaris estiguin integrades i estiguin compartides entre els diferents nivells assistencials. Amb tot això, us ho situo abans de seguir. Nosaltres venim de la Corporació de Salut del Maresme i la Selva, un consorci públic amb més de 13 dispositius amb tots els nivells assistencials. Estem a la costa, tenim platja i tenim un ampli espai, una població de referència de més de 200.000 habitants. En concret, jo sóc la cap de servei d'atenció domiciliària. En el nostre cas, a la corporació, tota la part d'atenció domiciliària la gestionem des del mateix servei, tant si és una atenció hospitalària o una atenció de l'àmbit comunitari, és a dir, tots els serveis d'hospitalització domiciliària que tenim, els serveis PADIS i els equips d'atenció domiciliària de primària, tots pengen del mateix servei. Avui, en concret, us vinc a parlar des de la part d'hospitalització a domicili.
Tots els que estem aquí coneixem aquesta modalitat, sabem que és una modalitat que cada vegada està creixent més per els amplis beneficis que ens aporta. Hi ha dues formes o dues modalitats principals. Una d'elles intenta evitar l'ingrés hospitalari i l'altra intenta reduir les estades. En el nostre cas, intentem posar tots els esforços en evitar els ingressos hospitalaris. Tenim 3 unitats d'hospitalització a domicili, cada una d'elles té 10 usuaris, 10 pacients, amb una metgessa internista, infermeres i tenim una infermera gestora. Les nostres unitats d'hospitalització a domicili també donen suport als equips PADES els caps de setmana amb pacients que estan en SUD o amb mal control de símptomes per fer un seguiment durant aquest temps. Aquí teniu algunes dades d'activitat per fer-nos una mica la idea, no?, del que al final oferim. Anualment fem unes 1.200 estades, amb una estada mitja curta perquè al final són pacients aguts. Com us deia, intentem evitar ingressos fins al punt que estem augmentant cada vegada més els ingressos directes des de la comunitat, des de primària, residències o hospitals de tercer nivell. Ara mateix estem amb un 13,8%. I ara sí, ara ja us he situat, corporació, atenció domiciliària i hospitalització a domicili, i ara us explicaré el nostre projecte de telemedicina que hem impulsat i que hem iniciat des d'hospitalització a domicili. Ens hem de remuntar al 2016, que és com vam començar amb aquest projecte, i aquí vam veure la necessitat, els assistencials que estàvem en aquell moment, de poder tenir una plataforma digital que ens permetés des dels domicilis poder consultar a informació dels pacients. Havíem provat anar, no?, amb l'ordinador, fer alguna cosa similar al que es feia a l'hospital, anar amb l'ordinador, connectar-nos al sistema informàtic i des d'allà treballar, però era poc àgil i poc pràctic i vam optar per dissenyar una aplicació mòbil que ens permetés rebre dades i introduir dades les que els pacients, o sigui, les que els professionals necessitàvem exclusivament. Això ho vam fer el 2016 i ho vam fer amb una plataforma offline. Des del 2022, que vam voler donar-li una empuixadeta en el projecte i vam transformar aquesta aplicació mòbil que treballava offline en una aplicació que treballava online i que, a més, podia telemonitoritzar. Tot això va ser donat per el suport i per la col·laboració de l'empresa tecnològica BetterCare, que ens vam unir amb ells, vam fer un conveni de col·laboració i conjuntament amb ells vam poder fer aquesta transformació de l'eina. Al final vam aconseguir una eina que treballés online. Online vol dir que les dades eren actuals, no?, que tots els cursos clínics, les constants, les ordres mèdiques, el FAM, els resultats de proves, tot això era actual del moment. Nosaltres podíem des dels domicilis consultar totes les dades, també podíem registrar dades en el moment i aquestes dades automàticament es registraven, registren bàsicament a la història clínica dels pacients. I per altra banda, vam aconseguir afegir la part de telemonitorització, que era un apartat que a nosaltres ens interessava molt però que encara no teníem desenvolupada. Al final, amb la telemonitorització, el que vam fer va ser introduir els prompts i prems també dins de la mateixa plataforma. Tenim algunes publicacions fetes en relació a aquesta plataforma, algunes més antigues, algunes més recents. També tenim algun vídeo a les xarxes per si us interessa. Dir-vos també que hem fet proves d'usabilitat amb aquesta plataforma, amb les dues funcions. Proves d'usabilitat amb professionals externs per poder validar que realment la plataforma funcionava. I també hem fet enquestes de satisfacció a personal extern, a professionals, per també saber quin era el grau de satisfacció. Aquí podeu veure el que es visualitza amb aquesta plataforma. Dic que hi ha dues parts molt importants. Una que és la part de professional, la vista del professional, i l'altra és la vista del pacient. Començo amb la vista del professional. Aquí podeu veure un exemple d'una visió on es poden veure els pacients que tenim ingressats, el número de llit, etc. I després, si entrem a cada un dels pacients, podem veure totes les constants vitals que han introduït tant els professionals com els pacients, perquè al final són dades que s'uneixen a la mateixa plataforma. També podem veure resultats d'enquestes, que serien els prompts. També podem veure com es van introduint els pacients dins de la mateixa plataforma. Podem veure també, com us deia, les ordres mèdiques per poder verificar en el moment de la visita si la medicació que s'està prenent el pacient és correcta o no.
I en aquí mateix, perdoneu, també podeu veure, veieu que posa cursos, aquí és on entrem per escriure els cursos clínics, a on te posa dades podem veure dades generals i on veiem constants podem introduir les constants. I aquesta és la vista dels pacients, que ells, en aquest cas, el que fan els pacients per ells com accedeixen a la plataforma és a través d'una aplicació mòbil que es descarreguen en el seu mòbil personal. Aquesta aplicació i la visió d'aquesta usabilitat d'aquesta aplicació és molt senzilla. Ho vam fer-ho per determinar què és el que havia d'haver i què no havia d'haver. Vam fer grups focals en pacients reals. I com podeu veure, és molt senzilla. Tens l'opció d'introduir constants, d'introduir resultats d'enquestes o de veure la teva evolució. Aquest és el pacte, no? El que vam arribar, el que vam consensuar quan vam fer grups focals en pacients. Tant en el moment en què el pacient introdueix les constants, nosaltres les veiem a la plataforma i aquestes constants s'introdueixen directament en el nostre HIS corporatiu. Les enquestes exactament el mateix i l'evolució van veient com evolucionen ells. És important destacar que la informació que se'ls demana amb aquesta aplicació ha estat prèviament preestablerta pel professional sanitari que li dona l'atenció. Finalment, així com per concloure, podríem dir que nosaltres en aquesta plataforma podem integrar dades tant dels pacients, PROMs, PREMs, com dels professionals i que totes les dades s'integren directament en el HIS corporatiu de la nostra institució. Els pacients poden contestar enquestes o poden introduir constants vitals. Si fan constants vitals, nosaltres els portem els dispositius o si ells ja en tenen i per Bluetooth es connecten directament a l'aplicació i de l'aplicació a la plataforma i de la plataforma a nosaltres. Tant els usuaris per poder consultar les dades tenen aquesta aplicació i els professionals tenen aquest visor on els permet veure l'estat dels pacients. Important el fet de que nosaltres tenim senyals d'alerta. Hem establert amb panells d'experts externs quins eren els paràmetres que ens havien de fer sortir una alerta per tenir que revisar aquests pacients, de manera que nosaltres tenim tot el llistat dels nostres pacients i en funció de com està l'estat, en funció de si ha millorat, ha empitjorat o està igual que el dia anterior, anem veient unes senyals. La plataforma ens permet interactuar amb els usuaris i és una també ens permet obtenir una eina d'anàlisi. Què dir-vos de professionals, en relació als professionals? Actualment, el 100% dels professionals utilitzen la plataforma per consultar dades, cursos clínics constants, ordres mèdiques. El 80% de les constants s'introdueixen a peu de llit, al domicili. Ara mateix tenim el 35% dels professionals que registren els cursos clínics a peu de llit. Dic que el fet de registrar els cursos clínics fa canviar els hàbits i ja ens hem trobat a professionals més reticents i menys reticents. De moment tenim aquest percentatge i a poc a poc l'estem augmentant. Podem també fer que els professionals signin a peu de llit la medicació que administren, que fins ara no ho fèiem, i inclús que els pacients o usuaris puguin firmar també la medicació que es prenen. Dir-vos que com a noves actualitzacions de cara al maig tenim previst poder consultar resultats de proves i fer canvis de pautes de medicació. Els usuaris, els pacients. Com us explicava abans, els pacients introdueixen dades en aquesta aplicació mòbil que nosaltres, els professionals, prèviament hem preestablert. I ara el que estem fent és hem vist que les dades s'introdueixen, que s'introdueixen correctament tant a la plataforma com al HIS corporatiu i ara hem volgut fer un passet més i veure quin impacte té aquestes dades en el seguiment d'aquests pacients. Us donaré els resultats previs, provisionals, que tenim d'un estudi que estem fent que acabarà segurament a finals d'aquest any. El que hem fet ha sigut definir una àrea d'intervenció i una àrea de control, en la qual l'àrea de control és l'hospitalització domicili de Blanes, en els quals no els hi fem telemonitorització, i l'àrea d'intervenció, que és l'Hospital de Calella, sí que fem intervenció i introduïm la plataforma amb telemonitorització per fer el seguiment. De quins pacients? Fem seguiment de pacient amb MPOC i amb insuficiència cardíaca principalment. El que fem és que ens introdueixen dades durant l'estada a hospitalització a domicili i 30 dies posteriors a l'alta. Com tots els que esteu aquí sabeu, els 7 dies i els 30 dies post-alta és quan hi ha més risc de reingrés en aquest tipus de perfil. Per tant, fem un seguiment
telemonitorització durant aquests dies. Nosaltres volem pensar que amb aquest seguiment podrem detectar amb antelació, aguditzacions o empitjorament i podrem evitar reingressos. Fins al juny del 2023 hem obtingut una mostra de 70 pacients, que són els que hem analitzat. Dir-vos que en el seu moment no vam preveure que els pacients que ingressem a les residències geriàtriques no tindrien mòbils per descarregar-se l'aplicació, la qual cosa ha sigut un aspecte que evidentment hem millorat a partir d'aquest estudi, a partir d'aquesta data, però que ens ha fet variar una mica a la mostra que creiem que tindríem. Aquí tenim els resultats provisionals d'aquests 70. La zona d'intervenció han sigut 70 i el control 101. A destacar, no?, sobretot el percentatge de pacients en residències geriàtriques, que és superior, evidentment, a la zona control, que no pas a la zona d'intervenció, per aquest factor del mòbil. Això de forma directa ha implicat una major severitat, no?, de complexitat en l'àrea control, i els resultats que tenim són bons, o sigui, les readmissions als 30 dies són inferiors en els pacients que hem estat fent seguiment amb telemonitorització, però són unes dades que les hem d'agafar molt amb pinces perquè realment tenim aquest factor de les residències geriàtriques que fins que no el tinguem resolt no podrem concloure de forma taxativa que això ha sigut gràcies a la telemonitorització. Quines conclusions hem arribat fins al moment? Doncs d'entrada, que és possible dissenyar i implementar una plataforma de treball on s'integrin dades clíniques, que això era per nosaltres el punt més important i fins que no hem aconseguit que s'integrin les dades no ho hem començat, perquè no volíem tenir professionals introduint dades a diferents llocs. Els pacients i els cuidadors participen activament registrant dades de salut. Ara ens n'estem adonant que hem ampliat, que hem sortit de l'hospitalització a domicili i estem a altres àmbits, que hi ha perfils de cuidadors que registren molt més que d'altres. Ara estem analitzant una mica això, però en termes generals els pacients i els cuidadors participen i estan contents de poder introduir dades i tenir aquest seguiment. I com us deia, els resultats preliminars indiquen que el grup d'intervenció té millors resultats, però ens hem d'esperar. Què més estem fent? Doncs ara mateix estem monitoritzant també dins dels equips d'atenció domiciliària del pacient pal·liatiu, els PADES. Estem monitoritzant també pacients, per tant, d'anticipar-nos de descompensació, empitjorament i optimitzar l'atenció. En aquest cas, en els panells experts que hem fet, no es van definir constants vitals. Bàsicament, el que es volia eren enquestes com el Edmonton, els àrids. S'ha donat un pes molt important, en aquest cas, a la part del cuidador. També estem amb seguiment de pacients amb medicació hospitalària de dispensació ambulatòria, en aquest cas per millorar el control simptomàtic i el seguiment farmacològic. I en aquest cas també no s'han volgut constants vitals. Els panels d'experts van decidir que no era la prioritat, sinó que volien altres dades que es podien obtenir en qüestionaris validats, com el TeleQI, NRS, etc. Què hem après després de tot aquest temps, que portem molt de temps treballant amb això? Primer, i més important, que és clau que els dintre del disseny i el desenvolupament participin els clínics, que són els professionals que després utilitzaran l'eina, els pacients i els cuidadors, opinant sobre la necessitat o no d'aquestes eines, i el Departament d'Informàtica. En el nostre cas, van ser tots aquests actors i, a més, vam tenir els companys de BetterCare amb els que hem treballat mano a mano i hem anat desenvolupant l'eina conjuntament, i això ens ha permès que ells s'adaptessin al que tots, tant els clínics com els pacients cuidadors com el Departament d'Informàtica, els anàvem demanant. No hem començat a fer cap acció fins que no hem tingut la integració feta, per tal de poder, sobretot en temps real, no?, per tal de poder tenir totes les dades recollides. En això, dir-vos que una altra cosa que hem après és que no és el mateix una dada, un valor que introdueix un professional, que un valor que introdueix un pacient o un cuidador. Ho vam veure durant el camí i quan ens en vam adonar vam fer que dintre de la nostra ITC, de la nostra història clínica,
aquell registre es marqués diferent. En el nostre cas ho marquem amb un color diferent. Per tant, quan estem dins de la IETC, dins de la història d'un pacient, podem veure totes les dades que han estat introduïdes per professionals i totes les dades que han estat introduïdes per pacients o per cuidadors. I per últim, la protecció de dades, que al final és clau per no cometre errors, perquè al final estem parlant de dades de pacients, de dades de cuidadors, i per tant hem sigut molt rigorosos i molt curosos a l'hora de fer qualsevol acció per tal d'assegurar sempre que la llei de protecció de dades estava regulada. Vale? I ja està. Bueno, no, ja està, no. Molt important per poder arribar fins on hem arribat. Evidentment, totes les ajudes, premis i beques que hem anat guanyant ens han sigut de gran ajuda. I, com no, els professionals que s'han implicat des del primer moment. I és costós, és dificultós, qualsevol projecte nou costa molt al principi. I gràcies a ells doncs, hem pogut arribar fins aquí. I ja està, i moltes gràcies. A veure si... Moltes gràcies, Griselda, per la teva presentació. M'ha semblat molt interessant i sobretot les conclusions, bueno, diverses d'elles, no?, a les que aneu arribant. Que, d'entrada, que la informació que aporten els pacients, les dades que aporten els pacients són diferents a les que poden aportar els professionals, no? M'ha semblat molt interessant que ho dividiu també d'aquesta manera per donar rellevància, no?, i per, bueno, destacar o distingir la informació que donen els propis pacients, no? Deixo la paraula, com sempre, a qui vulgui fer alguna pregunta. Joan? Hola. Estic a... No sé si et sentim bé. A l'aire sí. Lliure. Sí. Sí, gràcies, Griselda, per la presentació. Una pregunta molt ràpida. Quins prems feu servir? Quins ítems de prems feu servir per avaluar l'experiència de pacient? De moment, l'experiència del pacient l'estem avaluant amb enquesta de satisfacció. Tant del seguiment amb la monitorització com del servei en concret. De moment són aquests els que tenim. Molt bé, d'acord. Doncs gràcies. Sí, Imma. Sí, jo volia preguntar-vos si teníeu previst integració amb altres eines no desenvolupades per Better Care, sinó, per exemple, els medidors de glucosa i elements d'aquests tipus. Clar, nosaltres el que fem per introduir dades, perquè els pacients puguin introduir dades, si el dispositiu es pot integrar directament a l'aplicació, perfecte, perquè llavors és directe, es fa per Bluetooth, i si no, dintre de l'aplicació tens l'opció també de fer-ho manual. Sí, si teniu si té un API el dispositiu que permet agafar les dades directament perfecte. Se fa l'adaptació tecnològica i si no s'ha de fer manual. Vale. I si no es fa manual, que al final aquesta opció per nosaltres era important perquè, bueno, podien passar coses, no? Sempre havien de poder tenir l'opció de fer-ho manual. Els pacients i cuidadors prefereixen i sempre, bueno, els hi fa més gràcia fer-ho directe, eh? Però si en alguns casos que ha fallat o el que sigui, ho fan manual. Gràcies. Joan. Ara, em sentiu? Sí, ara sí. Sí. Bueno, enhorabona, eh? M'ha semblat, o sigui, el projecte és extraordinari, crec que està molt ben fet, molt ben plantejat i és molt, jo crec que és molt potent, vaja. Sí que, bueno, he anat apuntant coses que em anaven venint al cap. Una és, heu dit que per realitzar un control de qualitat sobre les dades incorporades per pacients, no? Això s'ha de fer activament. Hi ha algú que està fent el curatatge de dades que introdueixen els pacients constantment? No, inicialment ens vam plantejar que cada vegada que introduïssin una dada, un professional la pogués validar. Val? Al final això ens repercutia amb la feina i ho vam desestimar. El que sí que vam fer va ser que el pacient, quan introduïa la dada a través de l'aplicació mòbil
ell podia dir quan era correcte, no? Perquè a vegades te la pots prendre, no? Moure, tal, no? Mm-hmm. Podries anar fent diferents intentones, hi ha un moment que dius ok, i mm-hmm. l'altre és que aquesta dada, quan s'integren al nostre HIS corporatiu, ens apareix diferent, no? Amb un color diferent que ja ens està dient que l'ha fet el pacient des de casa. No? Vale. Jo sempre ho teniu en compte, però no feu un curatatge actiu, no una validació del resultat. Ens vam plantejar eines inicialment i vam al final decidir fer aquestes dues accions. Estem aprenent, nosaltres cada dia aprenem coses noves, però de moment ho estem fent així i ens està funcionant, la veritat. Ara no, jo no el sento, no sé si el sentiu. No, jo no et sento tampoc. Joan? Ara? Ara. Vale. No, deia que els pacients han d'introduir manualment, diguem, la majoria de dades. Quina participació teniu? Teniu pacients que no introdueixen les dades? Quin percentatge de pacients introdueixen dades quan se'ls demana? Mira, estem ara mateix analitzant això. Ara no et sento tu. Ai, ara no em sent ell a mi. Ara, sí que et sento, perdona. Ah, vale. No, el que ens anem adonat és que no te puc dir percentatges, te puc dir la percepció que tenim. Hospitalització, el pacient cardíac i respiratori que ingressa per una agudització, l'índex de resposta potser és d'un 80%. No? Sempre hi ha aquell que es despista però contesten perquè saben que hi ha un seguiment al darrere. Els pacients paliatius, 100% de resposta. No n'hi ha cap que no contesti. Són els més, no? El pacient, no, el cuidador, eh? I després tenim la part de fàrmaco, no? De farmàcia, i aquí estem trobant diferències, no? Perquè són pacients que en principi tenen la patologia més controlada i no tenen tanta adherència. Ara estem obrint aquí un nou camí d'estudi perquè realment, segons el perfil, la patologia, la necessitat del moment, també és veritat que en els pacients paliatius un dels trets diferencials és que agafem dades dels cuidadors també, no? Preguntem sobrecàrrega, entren els dos agents en joc, no? I això fa també que contestin més. És interessant, sí. Aquesta part. Feu preguntes referides al cuidador en paliatius. El paliatiu, per una banda, hem adaptat l'escala d'Edmonton de símptomes, vale? Aquesta sí que va al pacient. Però després tenim sobrecàrrega del cuidador, tenim un parell o tres enquestes que són exclusives de cuidador. Perfecte. Era això. Bueno, l'altra és una curiositat perquè m'agrada molt l'estudi que plantegeu i com ho feu. Si analitzeu les dades del control sense les residències, si en lloc d'esperar afegir les residències en el tractament, sé que no és l'entorn ideal i que el vostre entorn inclou residències, però si traieu les residències, podeu intuir diferències o...? Sí, sí, n'hi ha. El que passa és que la realitat és que no ho hem plantejat així des de l'inici i ho hem volgut reflexar tal qual, no? Però n'hi ha. El que passa és que el que hem fet ha sigut al revés. Hem comprat tablets... Perquè la nostra idea és no repartir dispositius. O sigui, la gràcia una mica de la nostra plataforma és que es pot descarregar el mòbil, no? I així podem arribar a molta gent. Però en el cas de les residències, doncs, tenint una tablet, els hi descarreguem allà l'aplicació i amb aquella tablet van introduint tots els pacients que anem ingressant. I això ja ho hem fet i ja tenim un augment d'N de pacients de residència i ho podrem acabar comparant. Molt bé. Bueno, tinc algunes preguntes més, però ja les farem arribar. Jo per mi, com vulgueu. Ja l'he dit a l'Eva que sempre tens moltes preguntes. No, és que m'ha semblat la feina està molt ben feta i molt interessant. Bueno, hi ha una tesi doctoral a darrere i una altra que comença ara, que vull dir que això sempre fa que les coses hagin de fer una mica més. Molt bé. Jo, lligat amb això que deia el Joan a l'inici, em venia també la pregunta de si és necessari o pertinent, potser no, fer o ha calgut fer alguna mena de formació a pacients, sobretot, no? O també potser a professionals, sobre l'ús de l'APP en si,
com sobre la manera com registrar o mesurar certs barems o aspectes de salut que potser no tenien presents, no? No sé si és algo que ha sigut necessari o ja has parlat de que és una app molt senzilla, no? I que s'ha consensuat també amb pacients en grups focals el contingut, per tant ja potser ja tenia un format molt senzill i no ha calgut. Bueno, aquesta és la gran pregunta que ens fan sempre, la bretxa digital. La veritat és que ens han sorprès moltíssim els cuidadors, perquè bàsicament introdueixen pacients cuidadors, també els pacients, però molts cuidadors introdueixen dades i la formació que necessiten és de 20 minuts. 20 minuts per explicar com funciona l'app i en els d'hospitalització de domicili que els estem veient, no? Durant uns dies abans de donar-los l'alta, refresquem no? Durant aquells dies si hi ha algun dubte, però la veritat és que la bretxa digital és una de les coses que menys problemes ens ha donat, que ens pensàvem que ens en donaria molts i que no. Potser és més la reticència d'alguns professionals a utilitzar la tecnologia, que sorprenentment això en alguns casos més, que no tant els professionals, els pacients i cuidadors que estan encantats i ho fan de gust. Molt bé. Em sembla que no hi ha cap més mà alçada ni pregunta al xat. Bueno, si de cas ja, com deia el Joan, si arriben més preguntes, que hi ha molt d'interès, ja te les farem arribar. Et torno a agrair, Griselda, la teva participació. Ha sigut molt interessant i qualsevol cosa ja t'ho farem arribar. Molt bé, si us sembla, continuem amb la següent presentació, amb la següent presentació d'avui, amb l'Imma Grau, que la tenim per aquí. Et presento breument, Imma. Bueno, ella és doctora en Societat del Coneixement i la Informació, lidera l'Observatori en Health i Salut Digital Clínic de l'Hospital Clínic de Barcelona, on també col·labora amb el Pla de Transformació Digital de l'Hospital i altres equips de treball. I participa al grup de recerca en atenció primària de l'IDIBAPS i col·labora amb el grup de recerca Behavior Design Lab de la UOC. És presidenta de la Fundació ISIS, una organització sense ànim de lucre que té com a objectiu trobar les millors pràctiques en salut digital i avui ens parlarà sobre experiència de pacient, salut digital i càncer. Així que, Imma, benvinguda també, moltes gràcies i moltes... et deixo la paraula també. Moltes gràcies, Eva, moltes gràcies. Molt interessant la sessió anterior de la Griselda, o sigui, encantada d'estar aquí i compartir. I jo el que us vinc a compartir una mica és una experiència de pacient i una experiència de pacient en primera persona, d'acord? A veure, tota la pantalla. M'haureu de confirmar quan veieu la pantalla. Veieu el... Vale, ara la veiem. Sí? Perfecte. Llavors, us deia que és una mica en primera persona, però per fer-ho he preparat la presentació en tres parts, una mica de context, una mica com es va desenvolupar l'eina Xenia de suport als pacients i, per últim, una mica els estudis que hem anat fent, perquè primer ja presentaré un, per veure l'adequació de l'eina per ajudar pacients concretament amb càncer de mama. Començaré amb el context. Val? Ai, no l'estic posant a pantalla completa. Espera. Ara sí? Sí, ara sí. Perfecte. Vale, pues, com sou, la majoria sou sanitaris, ja sabeu que el càncer és freqüent, és la segona causa de mort i el càncer de mama concretament és el primer tipus de càncer en dones i que s'estima que una de cada 8 dones tindrà càncer al llarg de la seva vida en els països occidentals. També volia entrar una mica en la història i l'evolució de la tecnologia, com hem anat progressant des de la tradició oral a l'escrita, als mass media, a la irrupció de lo que es va dir la e-health o la web 2.0, a cridar l'atenció sobre que això, si busqueu cronologies de la internet, us trobareu que totes acaben el 2010 o el 2015. Que a partir de 2010 o 2015, que estem al 2024, no hi ha més cronologia d'internet.
S'han de deixar de fer, s'han deixat de fer i s'han adoptat en contra el cicle de Gartner, que no és més que un cicle adaptat de les revolucions científiques de Kuhn, vale? I que he agafat aquesta concretament perquè aquesta ens explica com l'ediusnes ends. Val? O sigui, aquesta que sí que realment el que passa amb aquestes corbes és que cada any surt una corba amb totes les noves tecnologies per intentar situar-les on estan, però no hi ha una continuació en el temps. És a dir, la de l'any següent no ens explica aquella, si ha avançat aquella tecnologia o no, sinó que posen noves tecnologies i les tornen a situar. Aquesta és una de les úniques gràfiques que fa un seguiment històric de lo que va ser l'eHealth. Val? De lo que va ser, perquè en teoria ara ja no és una novetat, ja no és una nova tecnologia, sinó que ja està en el que li diuen el plató, que és la part ja estable, ja la part, com si diguéssim, que es correspon a aquesta d'aquí, que ja és quan ja ha passat el hype, són cicles de hype cycles. Llavors, primer tens quan hi ha les expectatives inflades, el desil·lusionament i quan realment se situen on haurien d'estar. Aquí tenim una sèrie de propostes. Aquest és el del Bercy, del Medical Futurist, val? Que és una de les moltes que podeu trobar. En teoria, veieu com ja estaria amb la corba de la desil·lusió, amb els wearables, smartwatch, i començaríem a estabilitzar-nos amb apps com les apps mentals, o sigui que ja començaria a ser una cosa normaleta. D'acord? En aquest altre estudi, que és un estudi d'ICUA, que és un institut d'estudis, van detectar el 21 que hi havia 350.000 apps actives de salut a les dues plataformes. I que, curiosament, havien crescut respecte a l'anterior visionat, que era el 2017. El 2023 es van saltar aquest estudi, perquè veieu que també està canviant el que s'observa. Llavors, aquí veieu en color verd, val, que les de Health Condition Management s'han incrementat respecte al Wellness Management, que això és ben curiós. D'acord? I aquí el cercle, centrant-nos en càncer, vale? Tenim, espera't, on estava? Càncer, que és el taronja. Tenim un 6% d'aquestes disease specific apps, que seria el 22% del total de les apps de salut, un 6% estarien dedicades a càncer. Si ho mirem més específicament amb aquelles eines que ja estan fetes, ja no són mindfulness o sonidos del mar per a relajar-se, que eren una mica els 22% de mental health and behavioral disorders. Quan entrem ja a les que són digital therapeutics o digital care programs, trobem que el càncer del color verd fosc correspondria a un 3%. No és de les més treballades. Hi ha molta cardiovascular perquè hi ha molta detecció d'arrítmies, molta detecció de medical device digital therapeutics, que se'n diria. O sigui, que tenen que passar les aprovacions perquè se puguin portar. En canvi, en el digital care programs, que això seria per malalties tipus POC o tipus diabetes, que són més... aquí treballen agudament una condició. Aquí es treballa més la malaltia amb informació, amb més dades. Val? I aquí ja tenim que el càncer incrementa del 3% anterior de quan era una detecció concreta a un 13%. Si ens n'anem a un meta-anàlisi, a veure si ho tenim, espereu, publicat al Lancet, aquí el tenim. Aquí tenim pues, que, igual que totes les patologies, el càncer és un Digital Health Telehealth in Cancer Care, que és del 23. Tenim que a partir del 20 això se dispara. Però tornem a tenir en el treatment la majoria dels estudis realitzats en telehealth o salut digital. D'acord? Si ens n'anem amb un altre que nosaltres ens han acceptat, el Journal of Clinical Cancer Informatica,
Que he treballat amb el grup composat de l'Hospital de Parlamonse Muñoz, el Santiago Frit, dos col·laboradores més i jo mateixa. Tenim una configuració de com són les intervencions fetes en InHealth sobre càncer. Val? Tenim intervencions que impulsen l'activitat física, la nutrició, mental health therapies, informació personalitzada, symptom tracker, i tenim una relació dels outcomes positius per a aquestes intervencions. D'acord? Llavors ens trobem que la physical activity doncs, té la majoria, un 65% de positives, el de nutrició un 67%, un 75% els de mental health. La informació doncs, de vegades funciona i de vegades no. El symptom tracker, tres quartos de lo mismo. El que hi hagi un expert a disposició no condiciona, però el que hi hagi algun expert supervisant, sí. O sigui, és un matís. I, bueno, diferents històries. I després tenim el que es buscava amb aquestes intervencions. Normalment es buscava, l'outcome que es buscava més era la qualitat de vida, obtenint un 71% de les intervencions resultats positius, un increment de l'activitat física i de la càrrega dels símptomes. Vale. Si tenim, i aquí tindríem que si tenim persones que estan mesurant, que estan preguntant, que estan prenent les mesures a l'altre costat, front als que van automàtiques i van soles, tenim un 73% de més d'èxit respecte a un 56,4%. En aquesta revisió sistemàtica, disculpeu, quan us ho he explicat, vam trobar 30 estudis, val? I va estar feta des de 2015 fins al 30 de juny del 2023. Val? I basat en el pacient grup, doncs, tenim que els survivors són els més complicats i els altres són bastant més positius, com els que estan tractats per quimioteràpia i els que estan tractats per un tema específic al travessant tots els tipus de pacients, que seria, per exemple, la fatiga. En quant a l'experiència d'una pacient, bueno, ja tenim aquests antecedents que venen a dir que ha estat el tema de la InHealth i la salut a distància un tema que ha sigut un hype durant una temporada i que ara s'està començant a establir, que s'està establint perquè ja no hi ha com si diguéssim, un corpus teòric que ens ajudi a centrar quan funciona i quan no funciona. Comencem a tenir pistes. Què més? Que ha servit en casos de quimioteràpia i de final de vida molt interessantment, per exemple, per incrementar, detectar, monitoritzar empitjoraments de pacients amb càncer de pulmó, i que és una cosa que continuarem buscant les maneres d'ajudar i de que sigui útil a aquestes intervencions. Llavors, ara us explico l'experiència d'una pacient que tenia experiència històrica en comunicació amb TICS, que vaig fer un projecte amb ajuda de molts professionals, moderat per professionals, per malalties cròniques, per empoderar els pacients, on hi havia foros d'intercanvi moderats per professionals. Aquests foros van funcionar i la moderació va funcionar superbé. Ens van arribar a demanar des de Washington que si podíem traslladar-lo a tot el que seria l'OMS, la PAHO, l'OMS americana, per estudiar-lo. I, de fet, ara continuen els canadencs intentant-lo fer amb un chatbot, perquè sí que és veritat que funcionaven molt bé els foros de malaltia mental, funcionaven molt bé els foros de càncer de mama i funcionaven molt bé aquells foros que hi havia un sentiment de pertinença. I vam aprendre molt amb això. Vam aprendre que ajudaven, vam aprendre que a fer protocols de suïcidi, vam aprendre moltes coses. Llavors, dirigia aquest projecte que va ser fascinant quan a mi em van detectar un càncer de mama.
Llavors, la idea va ser que vaig tenir que algú fa el que bonament pot quan et detecten una malaltia greu, i la meva idea va ser que potser podia aprofitar la meva experiència professional i conjugar-la amb la meva experiència personal per intentar donar alguna cosa que pogués ajudar els pacients. Val? I per això, i d'aquí va néixer el que seria la plataforma digital Xemio, val? Que vaig desenvolupar sobre la Fundació ISIS, una non-for-profit, per poder tirar endavant amb beques i amb l'ajuda de, sobretot, els professionals de l'Hospital Clínic. La plataforma Xemio està desenvolupada per persones que ho han patit, o sigui, i per ajudar-les quan estan fora de l'entorn hospitalari, amb consells basats en l'evidència. Té com tres eixos, un eix que és d'informació, feedback i tracking. Les dades es recullen. Aquí podeu veure la part de l'app, com si diguéssim. La part de l'app permet fer un tracking d'efectes adversos amb un estàndard que utilitzen els metges en els estudis clínics, que se'n diu un CTCAE. I no només ens quedem amb això, i també amb el missatge que podeu veure aquí dalt. Aquí podem enviar tots els qüestionaris que necessitem passar de prompts, però aquí podem donar, d'alguna manera, no només que reportin als pacients els efectes secundaris, sinó també donar un consell parametritzat, higiénico-dietético, del que fer en cas de. S'està intentant aquí que no només serveixi el pacient per donar dades, sinó que l'aplicació serveixi per acompanyar el pacient i per donar-li informació en el moment que ho necessita. El que deien, empoderar el pacient. De moment tenim aquí 52 efectes secundaris, anem fent notícies. Els efectes secundaris van al meu espai i en el meu espai es pot transmetre, com ja ho hem fet amb l'Hospital Clínic, tots aquests efectes secundaris que reporten aquí o aquí, se pot traslladar a l'hospital. I també es pot reportar ja una gamificació en el que és mantenir-se actiu. D'acord? I llavors se fan un seguiment de passos. També tenim dos eines més, que és el web. Al web tenim tres tipus. El càncer de mama seria la informació pel pacient debutant, que t'informa de tot, de les proves, dels tipus, de tot el consell genètic, de la fertilitat, etc etc. El dia a dia, que són més aviat ja consells de psicologia, són consells de dret laboral, etc. Una traducció de notícies, tenim encuentros digitales con expertos, tenim l'app de Xemio que s'entra i tenim una agenda de les activitats de les associacions dels pacients per intentar que no se sentin soles i puguin compartir. I últimament hem inclòs un xat de generativa basat en fets que treballa amb el CAPRES de dialogar de llenguatge natural contra la informació que tenim basada en l'evidència, que són més de 1.000 articles. I la veritat és que funciona superbé per ser un beta. Si voleu, després us ensenyo on està. Una mica d'història d'això. Primer vam desplegar el web, que era més fàcil. Després vam tenir un primer prototip. Desenvolupar i desenvolupament el 2020 de l'app en format research per a l'estudi clínic Escape, que és un Horizon 2020. El 22 van fer la versió pública en el Google Play i App Store. Vam tenir ja el prototip de chatbot l'any passat, que encara ens hem de posar. I tenim ara mateix dos estudis clínics que... és el de l'Escape, pròpiament dit, que és de la Unió Europea i és sobre intel·ligència artificial. I el nostre Randomized Control Trial, però tenim encara més estudis. Volia ensenyar... Disculpeu, algú ha parlat? És que no sento, eh? Vale.
Us volia presentar l'equip que forma part, o sigui, en aquest cas és una pacient i ha tingut l'ajuda i l'absoluta i completa de professional sanitari, és un format diferent de l'habitual, val? I tenim gent de tecnologia, l'Àngeles de tecnologia, gent de comunicació i els del patronat que també pro bono ens ajuden. És una presentació, és una plataforma feta amb ajut de beques i d'entitats, val? I de l'Hospital Clínic tenim els professionals sanitaris que ajuden amb l'edició de continguts i amb l'aprovació. I bueno, doncs ara jo us volia ensenyar per acabar una mica els estudis i la participació que hem fet. Vam començar el 15 ja amb el grup Àgata com a beta testers. Se'ls anava ensenyant cada una de les versions, cada una de les prèvies a que siguessin un programa, i vam tenir beta testers i una prova desestructurada de participació. Més endavant vam fer, i està publicat, un focus group. Aquest focus group vam preguntar sobre els continguts que volien que inclogués a Xemio un grup de diverses pacients. Ho vam fer amb l'hospital i amb el doctor Escarrabí. Volíem saber els continguts i volíem saber també una prova de navegabilitat i usabilitat sobre la marxa, se li posava un software de seguiment del que estaven fent per trobar els consells. Per exemple, els hi feien diverses proves, trobeu els consells, poseu una cosa en el vostre arxiu. Els vam fer dos o tres proves i vam treure el seguiment i vam confirmar que el seguiment era correcte. Després estem ara mateix escrivint el Feasibility Study. El Feasibility Study són 50 pacients que van participar durant l'estudi europeu amb l'app posada. I aquest estudi estudiem a l'ús de l'app, a l'ús segons l'actiu que s'és físicament, determinant que una persona s'activa físicament si fa més de 4.400 passos, tal com hi ha referències. I llavors, la declaració d'efectes secundaris a través de prompts validats o a través dels CTCAEs que hi ha a l'aplicació. Les hem fet una escala SUS d'usabilitat i una adaptació del picker del picker que hi ha per consultes externes per treballs online. Les respostes han sigut molt bones. Han sigut bones, que ja ho veureu després que hi ha el randomized control trial, tant en el grup de Xemio com en el grup que només tenia les intervencions cada 3 mesos amb e-mail i els qüestionaris passats per e-mail. Estem escrivint aquest article i estem escrivint l'últim article de què us vull parlar, que és un article que ha comptat amb 121 pacients, 60 no Xemio, 61 Xemio. Al final només han fet servir Xemio 50. D'aquestes 50 no han registrat passos nou, o sigui que tenim 41 que són actives físicament. I d'aquestes 41 ens hem trobat que un terç són el que diríem actives físicament i dos terços no. I que hi ha una relació que esperem que sigui significativa, estem esperant les dades dels estadístics, entre les persones que són actives i les que declaren menys simptomatologia. Vale? Això és un més o menys la història d'una experiència de tecnologia per recolzar els pacients que s'ha fet per part d'una pacient i amb l'ajuda de professionals de la salut. I no sé si teniu preguntes. Moltes gràcies, Imma. Si dono pas a preguntes, a veure si
si algú té alguna pregunta, tot i que déu-n'hi-do la feinada que heu fet durant tots aquests anys i les coses que has explicat, em sembla molt interessant. Algú té algun comentari o alguna pregunta? Hem integrat, volia comentar que hem integrat amb, perquè els professionals puguin veure directament tots els efectes secundaris, tots els resultats de les PROMs, a través d'uns fitxerets que es poden integrar dintre del HIS, del sistema d'històries clíniques, de tal manera que el propi hospital ens pot demanar: envieu-nos el fitxeret d'aquesta manera. Vale? Utilitzem SNOTMED, un estàndard d'interoperabilitat, utilitzem una sèrie d'estàndards perquè sigui entregable i visionable amb gràfiques dintre de l'hospital. Vale? O sigui, que sigui una cosa que es puguin quedar les dades a l'hospital corresponent, que jo crec que és important anar integrant dades de Montreal. Imma, hola. Jo justament te va demanar sobre aquest tema, no?, d'integració amb el sistema de l'hospital. I has utilitzat un munt de terminologia superespecífica que jo m'he perdut una mica, però si entres bé, o sigui, ja el CHEMIO, totes les dades, no?, que això de les pacients que utilitzen l'aplicació estan també integrades a dins del SAP, per exemple, de l'hospital? No, vam utilitzar una plataforma intermitja que se'n deia OntoCR. OntoCR és una plataforma que d'ontologies, els d'informàtica clínica de l'hospital estan intentant ordenar les dades d'una manera que siguin estructurades i interoperables. I tenen diverses eines per fer-lo. Llavors, com resulta que precisament càncer de mama està intentant treballar amb l'àrea de primària i compartir dades, hi havia aquesta construcció d'un pont d'aterratge, com si diguéssim, perquè es poguessin visualitzar, obrint la història clínica de la pacient, es poguessin visualitzar les dades aportades per CHEMIO. ¿Vale? Estaven integrades dintre d'aquesta, com si diguéssim, web intermitja, però que ja s'utilitzaven a l'hospital. O sigui, és una web que es nodreix de les dades de SAP i que nosaltres entregàvem fitxers amb el que anava presentant els pacients. Que, per cert, els pacients tenen les dades en el seu telèfon i les poden esborrar, val? Perquè ells tenen com si diguéssim, o sigui, jo puc haver mirat què fer en cas d'unes diarrees i puc mirar-lo per al meu fill, saps què vull dir-te? Només pel fet d'haver mirat el programa ja enregistra l'evento. Vale? És la manera de garantir que si tu mires una cosa, tu tens això, però després t'ho presenten llistat de tal manera que si no tens connexió amb l'hospital, per exemple, un pacient ara mateix de qualsevol altre hospital, podria agafar, o sigui, fas l'enllaç per API, per fitxerets, o fas l'enllaç amb un PDF que tu li pots donar amb tots els efectes reportats amb el timestamp, perquè, clar, en el moment que ho mira la intensitat i tens a l'efecte, la intensitat i l'hora i el dia que ho van fer, que és el timestamp. Vale? Uh-huh. O sigui, que sí, que es pot fer, jo crec que és on haurem d'anar, perquè tots anem cap a l'espai comú de dades europees, anem cap a fer coses i necessitem imperiosament que les dades sean leïbles, que sean com el DICOM, ¿sabes? O sigui, que tu entreguis coses que es puguin llegir, que si volen, pues, amb un... Igual que fan els de diabetes, que ho tindreu en cap, amb unes dashboards de representació. Ho dones amb dashboard de representació, en web, integrable, en PDF, amb com vulgui, a l'hospital, que per algo és el que, com si diguéssim, protegeix en aquests moments les dades dels pacients. Val? Mm-hmm. Gràcies. A tu. I perdona les paraules, però és... No, està bé, així estem aprenent també. És que hi ha el que li diuen interoperabilitat semàntica, que tothom li digui igual a les coses, ¿vale? Que per a mi planta sigui una planta de verd o una planta industrial. No, doncs per a mi
això són les, terminologies. Hi ha molt important, eh? Sí, utilitzar el mateix vocabulari. Sí. Sí. Gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta més. No? Bueno, igual que amb la Griselda, Imma, qualsevol pregunta o suggerència que ens arribi, també t'ho farem arribar. Però bueno, coincideixo amb el que hem comentat amb la, ponència de la Griselda, molt interessant. Us agraeixo, com sempre, a les dues ponents d'avui que hagueu compartit amb nosaltres el vostre coneixement i, bueno, i els vostres projectes. I, bueno, i a tots els que us heu connectat, com sempre, també agrair-vos la participació i ens veiem a la propera d'aquí un mes. Recordeu que totes les sessions queden gravades i penjades a la llista de reproducció de YouTube de l'hospital per si les voleu rescatar en algun moment. Així que moltes gràcies i ens veiem a la propera. Gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu. Gràcies. Adéu.